trucat els de la productora que volen que una mica els ajudem a aclarir exactament com que els guiem una mica en el vídeo de què és nus. Aleshores, pluja d'idees. Sí, estem en el tema que sempre ens costa, no? Sí. Però què volen? Com una definició... Què és exactament el que volem transmetre amb el vídeo? Si està costant entendre què és el que fem i com ho fem i com... O sigui, que hem de definir què som. Què és nus? Si les convidem a que vinguin a veure el que fem, com que ens segueixin, diguéssim. Les de la productora? Sí. Jo crec que seria una bona idea. Doncs avui us hem portat a un taller de teatre social per joves. Dins d'aquesta àrea no només treballem amb joves i no només treballem teatre social, treballem per diferents col·lectius, infants, joves, persones adultes, professionals i també diferents temàtiques, gènere, assetjament escolar i d'altres que tinguin a veure amb el tema del desequilibri de poder i amb les violències. Ho fem amb eines creatives, moltes vegades a teatre. I no només fem tallers o formacions sobre les temàtiques, sinó també sobre la pròpia metodologia, sobre teatre social o d'altres eines participatives que són creatives i dinàmiques. El que proposem des d'aquesta àrea són espectacles de teatre fòrum. Els teatre fòrums sempre treballen sobre injustícies socials, sobre les relacions de poder desiguals, i el seu component que els fa especials és que presentem una història injusta i en un moment determinat interpel·lem al públic perquè participi i ens ajudi a canviar la història i a canviar aquestes situacions d'injustícia. Des dels nostres espectacles treballem temes com la violència de gènere en la parella, l'assetjament entre iguals, el bullying, discriminacions que tinguin a veure amb eixos d'opressió socials. Per mi projectes és com un món de possibilitats, no? Projectes evoluciona moltíssim cada cop que entra un projecte nou. Al final són coses que fem a mida a partir d'habilitats que tenim. Jo crec que hi ha coses de facilitació de grups, per exemple. També tota la part que està relacionada amb la recerca o amb l'anàlisi, amb la possibilitat de fer diagnosis o coses més participatives, potser. Si pensem en els projectes que hem fet, tot i que són superdiversos, el que els uneix sovint també és la part del que anem a fer i el com ho fem, no? Com la part més metodològica, que té a veure amb la participació, però que també té a veure amb la mirada més comunitària, moltes vegades. Que al final el que estem fent és utilitzant metodologies que ajudin a potser obrir o fer que les persones puguem donar més la nostra veu. Jo sí que veig aquesta part de nus com molt oberta, no? Que al final és difícil de definir perquè també va creixent amb les propostes que ens van arribant. Les altres coses que fem potser són més una acció concreta i aquí estem plantejant més un procés des de la diagnosi fins a plantejar un pla una mica més integral, com pensar això, no? A vegades també la gent que ja ens ha contractat o que ja ha fet accions amb nosaltres o gent amb qui hem col·laborat que a vegades ens truquen per alguna cosa que no sabem definir nosaltres, no? I si fem un formulari? O sigui, un formulari és molt nostre, però no... Però per qui? Per la gent que ens coneix, com per... Perquè ens defineixin ells. Pues jo crec que sí, que avançaríem, perquè probablement, a més, ens sorprenen. Explica'm tu què és nus, no? Clar, Nosaltres ho sabem millor que nosaltres. No, i que hi ha gent que no ens coneix tant, que entén coses de nosaltres que nosaltres no sabem què són, però que formen part del que nosaltres tampoc sabem descriure, no? I què els hi preguntem? Pues, què és per tu nus o què defineix el tarannà de nus? Així en abierto. Així en abierto, ja. A veure què surt. Nus és un excel·lent mitjà perquè les persones es coneguin a si mateixes i coneguin els altres. És un projecte de transformació social a partir de la posada en pràctica de tècniques creatives. D'aquesta manera s'arriba a la gent a través de l'experiència. És una iniciativa innovadora de recerca, acció i educació. La esencia de NUS para mí es el acercamiento entre el mundo real y el mundo de las ideas, académico, academicista, para descubrir otras formas posibles de relacionarnos y transformar lo que no nos convence de esta realidad. Cuina lenta però saborosa. Buscant noves mirades i perspectives, cuidant les persones i obertes a l'abisme d'allò desconegut. Exploradores. Us he rebut com un equip horitzontal i alhora capaç de liderar, obertes a escoltar i coconstruir, crítiques i autocrítiques, generadores de canvi, i amb un gran somriure, passi el que passi. Hi ha molta gent que ens coneix només amb la part de Nus Teatre i com que ja portem temps fent moltes més coses i que això també es vegi. Com expliquem que fem més que teatre? Que som més que teatre?
que tot i que treballem molt en joves, no només fem accions per joves. I el mateix amb el feminisme, no? Que no només treballem temes de feminisme. Som més que gènere. Jo crec que és un vídeo que hauria d'obrir l'imaginari sobre nosaltres, que és el que ja fem, com ho fem, i el que podem fer i com ho podem fer. Queda bonic, així dit. Sí. Ok, vale. Doncs següent punt,